Hola, soc Estrella Ramon de l'equip Estrella Ratón Pérez i este llibre d'aquí és La nena que odiava els llibres, de Manjusa Pawagi amb il·lustracions de Lynn Franson i editat per Editorial Joventut. La Mina, la nena protagonista, odiava els llibres. Els seus pares eren tipus jo, llibres per tot arreu. Sopaven en un llibre, dinaven en un llibre i si sortien al carrer el primer que posaven a la bossa era un llibre per si de cas. A la nena li regalaven llibres i sempre li preguntaven «Mina, però per què no llegis? Llegir és bo, se passa molt bé llegint, mira-mos a nosaltres». I allò que prediquem sempre de que l'exemple fa lectors, doncs en el cas de la Mina no funcionava. La Mina per sort tenia un aliat a la casa, que era el seu gat, i el seu gat odiava els llibres igual o més encara que la Mina, d'ençà que un atles enorme li va caure damunt de la cua i li va fer molt de mal. El gat no havia oblidat el que li havia fet aquell llibre gros i es malfiava de tots els llibres que tenia a la vora. Res, que un dissabte al matí els pares van sortir probablement a comprar més llibres, perquè això sí, sempre que sortien al carrer, anessin a buscar el que fos, tornaven en el que fos més algun llibre. En fi, la Mina ja ho sabia, així era. Però ella no llegia cap dels llibres que li regalaven. Els guardava a la seva habitació, això sí, i els apilava. Ja que no li agradava llegir, almenys els havia trobat una utilitat. I des del primer fins a l'últim, els havia anat apilant, fent una enorme torre. Fer la torre per a ella era divertit. El cas és que un dissabte al matí els pares van sortir, la Mina i el gat es van quedar i la Mina va anar apartant llibres per la cuina per a poder preparar l'esmorzar per a ella i per al gat i quan va cridar-lo, el Max, que és com seria el gat, no apareixia. No apareixia i era estrany, perquè el Max si una cosa tenia era gana. Així que la Mina va cridar-lo una miqueta més i de cop va sentir un miau esfereïdor. Meu de que demanava ajuda. La Mina va anar cap a l'habitació d'ella, que és on semblava que havia sortit aquell marrameu, i dalt de la enorme pila de llibres, en un equilibri bastant precari, estava Max mort de por. S'havia enfilat fins allà dalt, com aquells gats que s'enfilen a un arbre, però després no sabia baixar. Així que la Mina va anar a salvar-lo, va posar una cadira al costat, se va enfilar, en fi. Va fer el que va poder, però entre ella i el gat, aquella enorme pila de llibres va caure tota per terra, la Mina va caure de la cadira, mentre caia es va agafar la quartina i va caure la quartina i tot, i l'habitació va ser un terrabastall enorme. A més, se'n van adonar, en gran espant, que no només estaven els llibres de la quartina per terra i la cadira, sinó que havien sortit un munt de personatges que havien caigut fora dels llibres quan havia caigut aquella torre. Hi havia llops, hi havia ossos, hi havia caputxetes, hi havia princeses, prínceps, dracs, hi havia de tot per allà. Tots cridant i fent un escàndol de can Déu, demanant a la Mina que es tornés al seu llibre. Uf! I si voleu saber què va passar, doncs caldrà llegir-lo. Caldrà llegir La nena que odiava els llibres per veure com se'n van sortir el Max i la Mina de tot aquell embolic. Esperem que us agradi tant com a nosaltres i fins al proper llibre.